Ben aviat ens dirà adéu-siau l'estació. Ara el sol ha tornat, ja no plou, i la suau brisa blava els núvols mou. Et veig, ai amor, per tot arreu, pel camí que vam recórrer tots dos, avui i demà i per sempre més. Conservaré el teu record i l'eternitat floreix però no es marceix. Escolta els batecs del meu cor. Més que ningú t'estimaré en aquest món. Per sempre més seràs el meu únic amor. Mira-ho bé. Ja no et deixes res? No. Ai, una cosa, la sopa de miso i nap de l'esmorzar era molt bona. Moltes gràcies. És que, com que l'altre dia em vas dir que t'havia agradat tant, he pensat que avui te'n tornaria a fer. Doncs moltes gràcies, noia. De fet, tot el que fas és boníssim. Ai, no em comencis a alabar, eh? Ui. Què volies? Aviam, Kaoru. Espero que siguis conscient del paper que et toca aquí. Esclar. Perfecte. Perquè aquí la Oi és la mestressa, jo sóc l'administradora, i tu, Kaoru, diguem que solament ets un llogater. Prou, ja n'estic farta de sentir aquesta cançó. Què dius tu ara? Au, jo me'n vaig, que faig tard. Adéu, que vagi bé. Fins després. Adéu, maca, adéu! Quin un, aquest? Amics. Ostres, tu, la primera classe no la fan avui. Si ho hagués sabut, m'ho hauria pres amb més calma. Ei, Kaoru! Hola! Hola, Suzuki. Què? Que t'han nomenat president? Això mateix, tio, president, i en Sato l'han fet vicepresident. No en sabia res. Què vols saber, si no passes mai pel club? Tampoc té tant mèrit. Sense comptar-me a mi, només té 2 membres més, el club, vosaltres. Jo no ho diria tan de pressa. Ei, hola, Taeko. Ui, el president. Bon dia, com anem? Ai, Encantada, sóc la membre nova del club de fotografia. Faig segon i em dic Taeko Minazuki. No tinc ni idea de fotografia, però estic disposada a fer tot el que calgui per arribar a ser una bona fotògrafa. ja, esclar, però escolta una cosa, segur que no has pres mal? I tant, no m'he fet res. A més, tinc un cos molt resistent, jo. De fet, hi estàs força acostumada, oi, que et passin coses així? Sí. Ah, sí? De debò? Mira, t'explicaré un truquet. Quan hagis de netejar el parasol, plega el peu. Així no t'hauràs d'enfilar l'escala per treure la pols. Esclar, no hi havia pensat. A partir d'ara ho faré així. Et puc preguntar una cosa? Oh, i tant. Què vols saber? Aquesta roba que portes és el teu estil? Poca solta, que hi has vist algú pel carrer vestit d'aquesta manera. És que llavors, per què vas així? En Sato, que m'ha demanat que anés així. Oh, quina passada! Visca el cosplay! Què passa, que ja has revelat les fotos o què? Ui, s'ha enfadat. Que l'he tornat a espifiar, potser. Molt bé, la primera! Fantàstic! Increïble! Quina canya! Ara ho entenc. O sigui que la Taeko es pensa que aquest és el primer pas per arribar a ser fotògraf. La pobra ni s'ho ensuma, que en Sato se n'aprofita. Home, que no s'aprèn fent sessions, la tècnica. Tampoc és tan estrany que sortim a fer fotos, no?
Ja te n'inventaràs d'arguments, ja. Mira, tu ets del club, però no fas mai fotos, o sigui que els teus criteris compten relativament. Potser no te'n recordes qui va ser que em va demanar que m'apuntés al club perquè no teníeu gent. Doncs no, qui va ser? Va ser tu mateix, tio. Vols que t'ho digui? No entenc que a molts tios els hi agradi tant fer fotos d'aquestes. Als professionals de veritat ens agrada fer fotos així. Esclar, com que a tu t'entusiasmen els trens... En aquesta vida no hi ha res que superi la bellesa dels trens. Tenen potència, són forts, aguanten el que calgui. Quan penso en els trens, no puc evitar ni que m'ho proposi, em venen als ulls llàgrimes d'emoció. Ai, que m'entens, caro! T'has carregat les fotos. Eh? Oh! Ara que parlàvem del club, què deu estar fent? Qui vols dir? L'altre membre del club que vam tenir fins l'any passat. Ah, esclar. Pots comptar que deu estar viatjant per vés a saber on. Com li deu anar tot plegat? Caro! Eh? Tina! Què? Que bé! Tenia tantes ganes de veure el meu coro que he vingut directament de l'aeroport de Narita. Tina! Alba, sort que et tinc tot al damunt. Ai, nen, continues tan innocent com sempre. Ja feia un any que no et veia, Així que el club té un membre nou. Em dic Taeko Minazuki. Doncs jo em dic Tina Foster. Benvinguda al club, noia. Vaja, moltíssimes gràcies. Meu! El parles molt bé el japonès per ser nord-americana. És que vaig viure a Hakata a partir dels 5 anys. A Hakata? Ah, així ja ho entenc. Tina, on ets? Però què fas, tia? Caram, quins pits més grossos que tens! Seràs molt bona fotògrafa! Perdona, la Tina sempre saluda així. Sí, de debò? Ai,